Una cosa que ens interessava d'aquesta peça era treballar amb la idea de l'audiència com a performer, no? I és això, vull dir, a part s'ha de dir que nosaltres com a artistes no vàrem poder estar i això va afegir encara més força a la idea de que l'audiència era al centre de la peça, no? Perquè no havia cap presència dels artistes i era una cosa com més oberta, no? I, bueno, bàsicament la peça contenia unes instruccions on l'audiència pues, podia seguir, o bàsicament eren unes indicacions, més que instruccions, eren indicacions on volíem acompanyar l'escolta i volíem animar la gent a que es mogués i que experimentés la peça en moviment, no? Aquesta peça és clarament una conseqüència dels temps en els que vivim de pandèmia, en la qual la presència remota és una cosa com que s'ha normalitzat força. És aquesta idea com d'una col·lectivitat unida mitjançant pues, en aquest cas era mitjançant l'escolta col·lectiva d'una peça sonora, no? Però volíem retratar aquesta idea com de together alone, no? La gent escaneja un codi QR i aquest codi QR contenia una peça sonora. Aquesta peça sonora es relacionava amb una altra peça sonora que es reproduïa al mateix moment, que eren unes instruccions d'àudio que es reproduïen des d'una altra veu a l'espai. I en aquest sentit el que intentàvem és crear una relació entre el so a l'espai, el so fixe d'una veu que donava indicacions de l'espai i el moviment de l'audiència que creava pues, certs patrons rítmics i certs events sonors. Bueno, el motivo por el que me ha interesado tanto esta pieza es por cómo reflexiona sobre el concepto de comunidad, cómo la pieza misma reclama por la presencia de los usuarios para poder sobrevivir ella misma y generar su discurso teórico y a su vez sonoro. Entonces me interesa mucho cómo el movimiento y la coordinación de todas estas personas que lo hacen posible genera pues esta especie de sinfonía humana y estos ecos pues llegan a todas las personas que se involucran en el proyecto, tanto como espectadores como los siguientes usuarios que se necesitan para el desarrollo de esta performance cíclica y continua. Present Continuous, el que aporta per una banda al cicle de dissonants, és un exemple de com realitzar performance en un moment de crisi sanitària on la lliure circulació ha estat detinguda i on les relacions entre artistes, comissaris i públic s'esdevenen mitjançant altres medis. El proceso de comisariado lo he llevado a cabo con Morgana Ucher. Yo me he encargado de la parte teórica, de la selección de la pieza y su concordancia con el discurso propio de Dissonants. Per la meva banda, el meu procés ha estat més pràctic, que ha sigut adaptar aquesta performance als requisits de la situació actual i d'aquest espai en concret. Per mi, la figura de la comissària o el comissari és un híbrid entre aquesta manera d'estar-hi atent, de realitzar recerca i de veure aquelles coses interessants que passen al teu voltant i de tenir cura, però especialment d'allò que guarda valor i d'allò que és efímer, que és fràgil i que està en perill de caure en l'olvid. Bueno, por último me gustaría aprovechar para agradecer a Rubén y Kai por su labor artística y por su involucración en el proyecto y a su vez bueno, agradecer a todas las personas que hacen posible Dissonants, en especial a Marco y a Morgana y a toda la gente que ha mostrado tanto interés en el proyecto y bueno, el apoyo incondicional y mandaros bueno, muchos besos a todas. Nos vemos en el próximo Supercibentes.